Gràcies, president. Good morning. Thank you very much, Mr. Costas Cadis, to be here in this commission. Today, fishermen, I will speak from Catalan fishermen. They are expecting for this today, for this meeting today with you. They are expecting for your explanation. And they hope today that they can resolve these problems that we have. Senyor Cadis, li parla un senador d'Esquerra Republicana de Catalunya, per Tarragona, Jordi Gaseni. Soc fill de família lligada a la mar de fa molts anys. Doncs, com li deia, soc senador per Tarragona, per Esquerra Republicana, i Jordi Gaseni, fill de família pescadora, mestres d'aixa, calafats, constructors de barques, pescadors de la llum, de l'arràs, d'arts menors. Coneixem bé este món. Lo disfrutem i també el patim. I avui a la meva comunitat de pescadors de la Cala, de l'Ametlla de Mar, de Tarragona, és un dia on, com li deia, tenen totes les expectatives posades en esta compareixença vostra al Congrés, a Madrid. Avui la flota d'arrastre de la costa del Mediterrani està parada amb armadors que alguns han hagut de posar els seus treballadors a l'atur, qui ha tingut i qui té el dret, i d'altres que no saben com fer per poder tirar endavant amb les seues famílies. En un municipi com l'Ametlla de Mar, este any 2025, hauran parat 5 mesos si no arreglen esta problemàtica. 2 mesos i mig de veda biològica, maig, juny i mig juliol, i els 2 mesos i mig que faltaven fins a arribar a finals de l'any 2025. Ni podem esperar que les famílies puguin viure treballant 7 mesos a l'any, ni tampoc podem pretendre que puguin lluitar amb aquest panorama contra les dificultats que ens trobem amb el relleu generacional que necessitem perquè sigui un factor econòmic en futur. A més, la mar i els pescadors en la nostra societat mediterrània és molt més, va més enllà que les famílies que viuen només directament de la pesca. Hi ha tot un sector econòmic que hi depèn. El comerç minorista, peixateries, el comerç majorista, arrieros, l'hostaleria, la restauració, això sense entrar en valorar l'afectació de la salut en les persones si acaben o posen dificultats en el consum de peix fresc de llotja. Hem de dotar de més dies de pesca al que queda del 2025, també, perquè no podem esperar a només parlar del 26. Encara estem a l'any 25 i quedarà greument afectades l'economia de les famílies de tot un territori. Hem fet un gran esforç des del sector complint amb tot allò que se'ns demanava perquè el pescador creu amb el seu ofici i estem que entén que s'ha de prendre unes mesures per a la conservació dels estocs. Ho entenem perfectament i per això se fan les vedes i per això assumim aquelles restriccions que suposen un gran esforç però que es volen realitzar pel bé dels estocs. Però després de conèixer l'informe de l'ESTEF i de les dades científiques que diuen que han estat molt positives, necessitem que s'augmentin els dies de pesca pel que queda del 2025. I, evidentment, es mantinguin aquesta posició forta de cara a la reunió de desembre al Consell d'Europa per a que la capacitat de dies de pesca del 2026 sigui com a mínim dels 180 dies que es necessiten perquè el sector i tota la comunitat pugui conservar aquest sector econòmic tan important per a les tantes poblacions del Mediterrani de forma forta. Res més, només en aquest torn explicar-li de la... N'és conscient, jo li voldria demanar, per favor, que ens expliqui als pescadors si podem tindre esperances de que tot això s'arregli, que poguéssim tindre dies, ara el 25, ja contem que el 26 s'ha d'arreglar, perquè si no, no creuríem amb els informes positius que tenim. I demanar-li
que es posi en la pell de tot aquest sector de pesca que necessita lluitar per a que sigui atractiu, per a que no es venguin les barques, per a que la gent jove pugui continuar pescant en aquest sector. Moltes gràcies. Sí, gràcies, president. Senyor comissari, no hi ha cap empresa que pugui treballar només 7 mesos a l'any. Amb les aturades biològiques de 2 mesos i mig que ja fan els treballadors, ja els toca posar-se a l'atur, la gent que treballa, els mariners. Això vol dir que si ara s'han de posar a l'atur, estos 2 mesos i mig que queden per acabar l'any, amb tota seguretat, per les vedes de l'any 2026, hauran acabat els seus drets. Jo em pregunto, qui voldrà treballar a la mar si té aquest futur? Aquestes polítiques de restriccions exagerades al sector de la pesca i a la vegada la signatura dels acords del Mercosur que possibiliten l'entrada de peix de fora amb mínims arancels també ens preocupa i preocupa el sector perquè si a més de les dificultats que ens posa Europa, a més Europa signa aquests acords del Mercosur que entre peix de fora amb mínims arancels, clar, la gent no troba l'explicació. Pensem que, a part de les accions necessàries de la conservació dels estocs i dels oceans, que estem d'acord, però a part d'aquestes accions, amb aquest panorama farà falta accions necessàries per a la conservació dels pescadors, perquè si no se prenen decisions, els pescadors tenen els dies comptats. Els pobles de la costa del Mediterrani que conec, el Mediterrani occidental, molts existeixen per la seva activitat pesquera, amb un pes molt important en la seva economia. Posar la pesca en dificultats és posar en dificultats als nostres pobles. Per això li demanem que faci el possible per a evitar-ho. You know what fishermen said to us? Their priorities are not only the economical support. Their priority is that it was possible to go to fish, just this. We need more days that it was possible that make our fisheries profitable. And I heard what you are saying, your words about this end of the year 2025. But today is November 11th, and Christmas, the end of the year, is there, 1 month. And then, please, talk with responsibles, with Minister, explain details, and communicate as soon as possible to the Federation de Cofradías de Pescadors when and how many days they can fish, or they could fish. Thank you very much, Mr. Commissary, and thank you very much to be here with us.